Escolar Santa Mònica em van demanar de presentar un projecte i vam decidir treballar des de l'òptica de posar en marxa un projecte artístic amb una implicació social i política important, i per això vam arribar doncs, a treballar amb el dissenyador, amb el Corró Claret, i ubicar-nos en una zona com és Osona i començar a repensar la situació del sector porcí a la comarca. Bàsicament consisteix en treballar sobre una qüestió que té un impacte important ambiental i social a la comarca d'Osona, i amb un grup d'estudiants fer una visió sobre aquesta qüestió i des de les seves eines com a estudiants d'art i de disseny poder doncs, plantejar alguna cosa que ajudi amb la discussió del tema. Un interès bàsic d'aquests projectes és el fet de col·laborar amb molts grups i amb moltes entitats diferents. La primera aproximació va ser a la Universitat de Vic i sobretot al grup de defensa del Ter, que és un grup ecologista que ens va situar molt en aquest terreny. Totes aquestes trobades, aquestes entrevistes, aquests testimonis que hem anat recollint ens han permès fer un mapa de situació. Al final ens ha semblat que una manera de participar en aquesta discussió doncs, era generar un element que permetés parlar-ne però des d'un altre punt de vista. El que estem plantejant es tracta d'una dinàmica de joc, un joc de taula. Un joc de taula d'aquests, diguem-ne, en plan el Monopoly o el Trivial o jocs d'aquests de grup, de família, es tracta de posar sobre la taula una sèrie d'elements doncs, que tenen a veure amb la qüestió. El fet de que els estudiants són també, diguem-ne, de la terra, d'Osona, viuen allà, doncs aquí, és clar, es contraposaven a condicions diferents, no? I era un dels reptes veure com ells podien adoptar una posició, diguem-ne, que no fos excessivament afectada per una qüestió doncs, que és molt complexa. Hemos hecho dos juegos distintos que hablan uno sobre la vida de purins, bueno, de los cerdos, la problemática que hay, todo el estrés y todo lo que conlleva en la industria porcina. Y el otro es sobre las diferentes fases que hay de los jugadores, que puede ser el político, el Patrick Ramadé, el Ecològic y el de la industria. La experiencia ha sido bastante diferente entre un grupo y el otro. El públic també era diferent, les edats també, els coneixements també. Llavors també es tracta una mica d'això. Clar, les conseqüències han sigut totalment diverses, però en tot moment ha sigut divertit, ha causat somriures, ha sigut doncs, molt divertit treure tota aquesta informació que hi ha darrere del món del porc, que molta és desconeguda.